Hola, molt bones a tots, gent. Avui us porto un tutorial que em va demanar en Cocter, que és com obrir la NAT al Modern Warfare 3, de tots els jocs. I jo, si us hi fixeu, sempre la tinc abierta. D'acord? I això el que ens permet és que puguem connectar-nos amb tota la gent. I en aquest tutorial el que faré és obrir tots els ports de la NAT només per la Play. D'acord? Per fer això, primer de tot, he d'anar aquí i mireu la direcció IP de la Play. D'acord? Aquesta direcció és simplement una direcció que se li atribueix a un dispositiu que estigui connectat a la red, i el que fa aquesta direcció és simplement classificar-los. O sigui, la pròxima crec que normalment van de dos en dos, per tant la pròxima direcció IP seria 135 i així anar fent, d'acord? Nosaltres el que farem és obrir la NAT només per una direcció IP, només per una, d'acord? Anoteu aquesta direcció IP i ara ens veiem a l'ordinador. Bé, doncs ara ja estem a l'ordinador. Anirem al Mozilla Firefox, bueno, on en el meu cas és Mozilla Firefox, i anirem a la direcció 192.168.1.1, d'acord? I us sortirà nombre d'usuari i contrasenya. Això normalment, val? Té unes claus que ja venen predeterminades als routers, vale? Que totes són iguals. La primera combinació seria admin i admin, que és el meu cas, però us podria passar que és 1234, 1234, admin i 1234, va tot així amb aquestes combinacions. En cas de que no fos això, hauríeu de mirar els papers que han vingut amb el router, la caixa i això, que us hauria de venir l'usuari i la contrasenya, d'acord? Un cop hem entrat, d'acord? Una cosa que ens servirà per més endavant, apunteu-vos els DNS, el primari i el secundari, val? Us els apunteu perquè els necessitarem després per la Play, d'acord? I ara anem a Advanced Setup, sembla que era NAT, i DMZ Host, d'acord? Aquí en el DMZ Host heu de posar la direcció que teniu vosaltres posada a la Play. Què ens farà això? Això ens farà que s'obrin tots els ports per només aquella direcció, d'acord? En el meu cas era aquesta direcció, com heu vist abans, i se li hauria de donar save i apply i s'iniciaria el router, i en aquell moment el router té tots els ports oberts per aquella direcció, d'acord? Jo no li dono perquè ja ho tinc fet, però aquí és on hauríeu d'anar, d'acord? Dit això, bueno, apunteu tot això i ja hem complert amb l'ordinador, així que ens veiem ara a la Play. Molt bé, nois, tornem a ser a la Play i ara hem d'anar a ajustes de connexió a internet, d'acord? Bueno, ara això depèn de com ho tingueu, personalizados, inalámbrico, ho introduïu manualment, això sobre, bueno, més endavant, m'he liat. Aquí, direcció IP manual, val? Això ho hem de fer bàsicament perquè la direcció IP no ens canvi cada cop que el router s'apagui o encengueu la Play un altre cop, d'acord? I aquí hem de posar els DNS que us he dit abans que us apuntéssiu. La direcció de router predeterminat és la mateixa, d'acord? Màscara de subret també l'hauríeu d'haver apuntat d'internet, i la direcció IP, d'acord? Us aconsello que la direcció IP, d'acord? Jo la primera vegada que ho vaig fer em sembla que ho vaig posar a les 131 o 129, d'acord? Però intenteu posar com més lluny possible, d'acord? Perquè penseu que si es van connectant coses i una coincideix amb la direcció IP, per tant serien dues coses connectades a la mateixa direcció IP i es anirien desconnectant unes amb les altres. Ho dic perquè a mi això m'ha passat, d'acord? I jo, en vez de posar la 131, que seria, em sembla, la que li tocava, per més seguretat n'hi he posat una altra, d'acord? Per tant seria la 133. Dit això, seguim. Tot el més normal. I ja està. Acceptar. Si voleu provo la connexió, però tampoc ho trobo una cosa necessària. Doncs en principi ja està, hauríeu de tenir la NAT abierta. Si voleu ara ho comprovem un moment al Modern Warfare 3, però ja us dic.
Ai, en fi. I com podeu veure, ja tenim la NAT abierta. I això, com he dit abans, ens ajudarà a poder-nos connectar amb la gent i fins i tot ens ajuda més a ser host. Sempre tindrà preferència un host, encara que tingui més mala connexió que tu, un host que tingui la NAT abierta, que un host que tingui la NAT moderada o estricta. Ja notareu el canvi, i la veritat és que ho vaig notar bastant. No era mai host i quan me la vaig obrir ja moltes partides ja era host. Així que bé, espero que us hagi agradat, espero que l'hagis mirat tu, Cocter, que era el que li interessava més, i fins una altra.